Sí. Bé, molt bon dia a tothom, benvinguts a la Ciutadella de Roses. Avui doncs, som aquí per presentar la tercera edició d'aquest festival, el Festival Nits de Circ. Ara ja fa 3 anys, sembla mentida, ara ho comentàvem, la primera edició doncs van fer les primeres reunions, en aquell moment allà des de l'àrea de turisme per començar a preparar aquesta edició. En aquelles primeres rodes de premsa encara havíem d'estar separats perquè hi havia tota la normativa i avui, doncs, com dic, podem arribar ja a la tercera edició. I en aquest sentit dir que a nosaltres ens fa molta il·lusió poder presentar, en fi, aquesta relació que avui una vegada més posem en escena entre, per una banda, Roses i concretament l'espai de la Ciutadella, també el circ i el festival, que evidentment doncs, ha tingut una molt bona acceptació a casa nostra, i també doncs, amb l'Ajuntament de Besalú, que estem molt contents doncs, de poder dir que tenim una criatura a mitges, si se'm permet dir-ho així, que tenim la custòdia compartida de la criatura, però que som una parella doncs, molt ben avinguda i que a més doncs, ens fa molta il·lusió doncs, poder compartir aquest projecte entre dos municipis que potser està malament que ho diguem nosaltres, però jo crec que som doncs, significatius, representatius de la província de Girona, tant de la part costanera, en el nostre cas, com de la part interior, en el vostre. Per tant, el fet de poder construir aquest projecte conjunt i fer-ho doncs, de la mà, com deia, d'aquest festival de circ, ens fa molt contents i, per tant, doncs, us volem donar la benvinguda i esperar que aquesta edició serà un èxit i que tothom doncs, en pugui gaudir moltíssim. Per tant, doncs, sense més, passo la paraula a l'Ajuntament de Besalú. Molt bé, bon dia. Bé, per nosaltres és un goig poder venir aquí a Roses a fer aquesta presentació. Sí que és veritat que aquest treball en comú que fem amb en Genís i amb Nits de Circ, amb Roses i Besalú, és un treball més que maco, ens crea uns vincles als quals estem molt contents. Per nosaltres poder estar aquí a Roses i tornar a fer aquesta tercera edició ens suposa molt. Nits de Circ per Besalú és molt, és un dels pilars tant turístics com culturals de Besalú i quan em va dir en Genís que tornaven a fer-lo, per nosaltres és un gran goig. Aquesta nova acció ens suposa moltíssim, tornem a fer-ho al mateix lloc, allà als Horts, a la part dels Horts de darrere, que és un espai que es va descobrir d'aquesta manera cultural, el van descobrir ells i són ells que tenen tot el protagonisme, nosaltres posem els mitjans, li posem totes les eines que necessitin i que puguem oferir, i és un espai que ells dels Horts ha de descobrir i que han descobert. I dic això perquè és un lloc on en aquells dies que fem les activitats, del 9 al 12 d'agost, rebrota aquell espai i és totes gràcies a ells. Llavors el que vull dir és que gràcies per venir, per confiar en un altre cop a Besalú, gràcies a Roses per poder compartir aquest espai i aquest moment i res, Genís, endavant, tot teu. Jo res, molt curt. Primer, doncs, bon dia a tothom i reiterar una mica el que ja ha dit l'alcalde, que és la tercera edició, que estem molt contents de que sigui i de poder presentar un projecte de qualitat, que pensem que és la part més important, que Roses presenta projectes de qualitat de manera reiterada per donar aquesta imatge que volem de municipi turístic, cultural, i d'ofertar projectes que puguin aportar afluència de gent que en definitiva com a municipi turístic i promoció és el que desitgem. Per tant, molta sort i que tinguem una bona gala. Bon dia a tothom, gràcies per seguir-nos físicament i la majoria en streaming avui per presentar aquestes terceres nits de circ. Unes nits de circ que arriben amb el nostre lema sempre del més difícil encara, és a dir, vàrem fer una proposta, com bé deia la Montse, de circ internacional de qualitat, en un format diferent, el que venim fent en altres produccions que organitzem anualment, anteriorment, com el Festival Internacional del Circ Elefant d'Or o del Gran Circ de Nadal de Girona, i era descapotar el circ.
És a dir, que la infraestructura de nits de circ és un circ complet, amb la seva grada, la seva pista, la seva orquestra, els seus màstils, la seva cúpula, però sense lona. I això ens permet quelcom de fascinant, i és que, per exemple, totes les atraccions que presentem, i en especial les atraccions aèries, doncs tinguin de teló de fons els cels d'agost, els cels de nit, els cels màgics de la Garrotxa, primer, del 9 al 12 d'agost enguany, i després d'aquí de l'Empordà, cels que la tramuntana pentina i neteja, amb olor a brisa de mar, als pocs metres de la platja, i poder proposar quelcom únic. Probablement hi hagi moltes cites culturals en el litoral i a l'interior que es puguin assemblar en alguna cosa del seu esperit o de les seves programacions, però Nits de Circ no s'assemblen res. I dir això, amb un escenari culturalment tan i tan dens, com tenim els nostres estius, afortunadament, crec que no és dir poc, perquè probablement avui, en el món de la globalització i les franquícies, poder tenir un quelcom singular fa que sigui realment especial. Aquesta edició ens agrada mal acostumar al nostre públic. Tenim un públic exigent, un públic que coneix cada vegada més el circ, i mal acostumar-lo vol dir donar-li cada vegada més. L'edició d'enguany proposa 24 artistes internacionals i bat rècords d'atraccions, fins a 9 atraccions, i també de països participants. És a dir, que aquests 24 artistes en 9 atraccions ens arriben enguany de 11 països. Aquest teló de fons celestial, aquesta cúpula de firmament, ha fet que enguany apostéssim especialment i volgudament per les atraccions aèries. És a dir, que de 9 atraccions, 4 d'elles són de números que ens faran alçar la mirada cap al cel per descobrir-los. D'una banda, les cintes aèries de la brasilenya Giselle Souza, de l'altra banda el cercle aeri de l'acròbata d'Uzbekistan Alexandra Sazanova, també els funàmbuls a gran alçada del trio Marine Family que arriben de Colòmbia, i un número molt espectacular de trapezistes volants amb The Flying Enriquez, que són 5 artistes que provenen de Xile, Hongria i Sud-àfrica. Juntament amb aquestes atraccions aèries, la comicitat sempre ha estat un valor molt important a Nits de Circ, i hem tingut en les edicions anteriors estrelles de l'humor tan importants com recordeu l'Elàstic o l'Eric Bu, i enguany ens arriba Matute, un còmic xilè que actuarà a Roses just abans de ser, les setmanes següents, l'estrella d'un dels circs més importants del món, del Circ d'Hivern Buglion, en la seva producció 2023-2024. El Sergio Paolo és avui una de les atraccions far del Circ Music Hall Tiani, el major espectacle en gira a tota Amèrica Llatina. La seva especialitat són els malabars de rebot. El circ és plasticitat, és comicitat, és també esglai, i per això ens agrada convidar atraccions tan diferents com el llançament de ganivets i destrals del duo Blade to Blade d'Itàlia i Ucraïna. Completen l'espectacle el duo Zero, en el màstil xinès, arribats de Colòmbia, i el tancarà cadascuna d'aquestes 12 representacions, 4 als Jardins del Molí de Besalú i 8 aquí dins la Ciutadella de Roses, el duo Vitalis, que probablement sigui avui el màxim referent en la disciplina del mà a mà, una disciplina que requereix un control i força muscular excepcionals i també equilibri. De fet, és per això que ells varen ser els recordistes mundials en l'ascens en equilibri de cap a cap a les escales de la Catedral de Girona. Totes aquestes 9 atraccions actuaran diàriament en una única representació, sempre a les 21:30, que és quan el sol s'acomiada, per deixar pas en aquest cas al circ, i una representació sense entreacte d'uns 90 minuts de durada aproximadament. Avui, coincidint amb aquesta presentació d'aquesta tercera edició, i només durant 3 dies, ja des d'aquesta nit, les entrades estan a la venda amb una promoció flash especial de Vigílies de Sant Jordi amb 5 euros de descompte. Dir-vos que hi ha 1.250 localitats per cadascuna d'aquestes 12 funcions, el que suposa un aforament total d'uns 15.000 espectadors,
que són localitats que sempre hem volgut en totes les nostres produccions que, malgrat aquests 24 artistes, malgrat l'orquestra en viu, malgrat aquesta altíssima qualitat, malgrat ser una producció única i exclusivament per aquí, és a dir, Nits de Circ no està en gira, neix el dia 9 d'agost i es fon el dia 23 d'agost. Per tant, no es pot veure en cap altre lloc. Doncs, malgrat tota aquesta gran complexitat i cost, sempre s'ha volgut que els preus siguin realment molt raonables, és a dir, hi ha una forquilla de preus entre els 39 i els 19 euros, depenent de les diferents zones de la grada. Nits de Circ també sempre vol estar al costat d'aquells de qui ajuden. L'any passat vàrem fer no només una representació a la residència d'aquí Roses, sinó que també vàrem destinar part de la recaptació, l'euro que paguen els nens menors de 2 anys que no paguen entrada i l'euro que s'afegeix a la compra d'entrades a diferents entitats. Va ser Càritas Garrotxa i la Fundació de Roses contra el Càncer. Aquest any repetim la col·laboració amb Càritas Garrotxa i en el cas de Roses hi hem volgut donar un cop de mà a l'associació Tramuntanets, que ells fan una tasca molt especial amb casals d'estiu i sobretot acompanyant a un tipus de persones que per aquí estem molt contents que en aquest cas la màgia del circ els hi pugui donar econòmicament també un cop de mà que sabem que és més que merescut. Nits de Circ és un espectacle, ja per acabar, internacional, és a dir, que no està especialment vinculat a la llengua. I això, en un moment de l'any en què Roses multiplica la seva població per 5 i, per tant, hi ha tantíssima gent que ens ve de fora i que no parla cap de les nostres llengües, fa que sigui una aposta de molt bona acollida i així ha estat des del seu inici. És a dir, que probablement gent que ens visita puntualment enguany o de manera periòdica els diferents anys i que fins i tot a vegades hi tenen segona residència, estan molt feliços de poder seure en una de les butaques de Nits de Circ per descobrir un espectacle que parla el seu idioma, perquè és l'idioma visual, que és l'idioma de l'acrobàcia i, per tant, no cal cap traductor per a gaudir plenament d'aquesta representació. I per això, especialment a Roses, tenim uns percentatges de públic estranger molt important i especialment francès. A França, com sabeu, és un país on la cultura del circ sempre ha tingut molt més bona salut que la nostra i, per tant, per ells el circ no està lligat a estigmes que nosaltres hem de seguir lluitant per trencar, com, per exemple, que el circ seria un espectacle només per nens, cosa que no és així les nostres produccions, o que el circ podria ser quelcom banal i, per tant, allunyat d'altres arts de major prestigi i consideració social i cultural, com podrien ser la dansa, l'òpera o la música. Per tant, amb aquests públics estrangers saben clar, siguin francesos, alemanys, anglesos, que això no és així i, per tant, aprecien moltíssim també aquesta proposta de circ internacional de qualitat, en aquest cas sota els estels. Agraïm moltíssim als ajuntaments de Besalú, on viu dia a dia Circus Arts Foundation, on hem desenvolupat aquest projecte de primer museu professional de circ que hi ha a Europa, que és Circusland, que està en plenes obres de rehabilitació perquè la segona fase sigui una realitat ja l'any vinent, i és un goig que poder arrencar-ho a Besalú a nivell pràctic, perquè un espectacle nou necessita d'uns dies previs de creació i assajos, arribada d'artistes molt intensos. I això, el fet de fer-ho a casa, perquè els Jardins del Molí de Besalú formen part de l'equipament Circusland, ho fa senzill i després és molt còmode perquè ens permet arribar a Roses amb la lliçó apresa i, per tant, que tots els temps de muntatge i d'instal·lació aquí a la Ciutadella siguin molt ràpids perquè no ens cal tots aquests assajos previs i aquesta creació d'aquesta nova producció. Merci a tothom i no sé si teniu alguna pregunta o qüestió aquí o més enllà. Per què aquest major nombre d'espectacles aèris? Per què heu provat que són els que més hi agrada a la gent? Perquè tenen una especial plasticitat i espectacularitat pel fet de ser a l'aire lliure. I llavors, per això, perquè suposo que no és el mateix veure una atracció, uns trapezistes sota una lona, o veure'ls als peus de la lluna, hi ha nits que ens ha acompanyat la lluna molt sovint, o sota els estels.
I una mica doncs, per això, per insistir a convidar a alçar la mirada cap al cel en un espectacle que es fa a l'aire lliure. Si haguessis de comparar els públics de Besalú i Roses, són molt diferents o no tant? Sí, sí, a nivell d'origen, és a dir que també, o sigui, és diferent qui... O sigui, a Roses hi tenim públic fins i tot de Besalú, perquè hi ha molta gent de Besalú que té cases a la costa de l'Alt Empordà. Són diferents per com viuen el moment vacacional, és a dir, que Besalú, siguin de Besalú o no, és aquell que ha escollit passar les vacances a muntanya, que diríem, no? A interior. I a Roses, doncs, el públic que tenim són aquells que han escollit platja i per tant normalment hi ha una diferència, no?, entre aquelles persones que prefereixen una cosa o una altra. Bàsicament és així. Allà hi ha un públic també més de casa i en general, i aquí tenim un públic doncs, més internacional. El fet que fa que, per exemple, doncs, el presentador a Nits de Circ Besalú presenta exclusivament en català i en canvi doncs, a Roses ho fa de manera bilingüe, català-francès, perquè vàrem veure doncs, que per procedència la gent es compra les entrades amb el seu idioma, és a dir, que es compra i s'imprimeix les entrades com escolleix, és a dir, en català, en castellà, en francès o en anglès. I vist doncs, el volum d'entrades en francès, vàrem decidir fer aquest bilingüe en els pocs moments doncs, que hi ha text de l'espectacle, que són les presentacions. Si no recordo malament, l'any passat va haver una mica de temporada de vent que va desmuntar... Sí, una mica és un eufemisme molt bonic. Que, bueno... Hi va haver un huracà, si li vols dir una mica de vent, sí. Diuen que el temps ho borra tot, en aquell cop gairebé ens borra el circ, però... Heu previst alguna mesura per si torna a passar aquesta circumstància? Bé, els pescadors d'aquí, que són els mateixos que jo coneixia quan anava de petit a la platja a Roses, em deien que això no ho havien vist en 20 o 25 anys. Per tant, confio que fins d'aquí 20 o 25 anys no tornin a volar palmeres, ni velers, ni circs. Llavors, nosaltres la mesura principal que prenem és tenir una assegurança, no?, doble, diguem, una, evidentment, de responsabilitat civil, perquè si tu no em pren mal, doncs quedi cobert, i d'altra banda tenir una assegurança de que si això succeeix, doncs almenys la part de la despesa que espera aquell dia, no del lucre, doncs sí que pugui ser coberta. Però, bueno, demanarem als déus del circ que jo fos un ensurt més que puntual. Així i tot puc donar una altra opció, que és que primer vinguin a Besalú i asseguren el tret, ja hauran fet la visió i moltes persones. I com que agrada per repetir, tornen a repetir. Sí, a Besalú no tant com aquí, però també n'hi hem tingut algun d'ensurt. Ens ha tocat eixugar seients a correcuit d'última hora. Aquí hi tenim vent i allà la Garrotxa, si en diuen la Suïssa catalana, és perquè els ruixats són habituals i a l'agost especialment. Me'n recordo. Llavors... Molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom. Gràcies.